Tot va començar com una broma, amb unes fotos que es pengen a internet després d'una nit de salts al llit d'un hotel. El que no s'imaginaven els seus creadors era que milers d'internautes els imitarien. I així va néixer el bed jumping. Uns turistes també ho han fet a l'Hotel Horizonte de Palma. Nosaltres, a través del blog, vam poder contactar amb ells, són francesos, i estava a l'habitació 706. Ja un germà d'ells ja ho havia fet a Itàlia i ja coneixien la pàgina i per això van dir, bueno, nosaltres anàvem a Mallorca i farem el mateix. I a saltar! I aquí hem trobat més persones que gaudeixen d'aquesta curiosa tècnica fotogràfica. Aquests dos amics també s'ho passen d'allò més bé, cercant una bona imatge. Ho diuen els especialistes, fer bed jumping ajuda a segregar endorfines i a més ajuda a llevar l'estrès. Tot un fenomen molt saludable. Pues mira, hoy he tenido un día de mucho estrés, mucho trabajo, mucho coche y esto hemos estado 10 minutos y estoy eufórica. Así que muy bien, muy bien. Un fenomen del que ja es fan fins i tot campionats a mig món i que ha fet el bot definitiu a les Balears. I vosaltres, us atreviu a saltar?